Hola, aquest vídeo és per explicar on podeu trobar una assignatura si no vos surt en el panell blau que hi ha a l'esquerra del vostre ordinador. Si, per exemple, l'assignatura de llengua castellana de PUIP de majors de 25 anys no surt en aquesta part esquerra, la podeu cercar a la part central. Per exemple, anem a cursos, que està a la part central, el meu cursos, i cerc l'assignatura, per exemple, de llengua castellana de PUIP. Faig clic i ja l'he trobada. Hi ha un altre sistema de cercar-la. Entrau dins una assignatura qualsevol, a la que tingueu accés, i aneu a cursos. I aquí la podreu trobar. Tornaré a llengua castellana. I hi ha un darrer sistema per trobar una assignatura, i és que davall la vostra foto i davall el vostre nom, aquí hi ha un menú en la llista d'assignatures de les que esteu, a les que teniu accés, a les que esteu matriculat, i en aquest cas trieu l'assignatura. Bé, espero que això vos funcioni. Si no vos va bé, m'envieu un e-mail i cercarem on és el problema perquè no vos surt certa assignatura. Fins prest!